Ripoll acollí la segona sessió de la Grimpada, el cicle de formació i acompanyament de projectes de l'economia social i solidària del Ripollès i la Garrotxa. La xerrada ha consistit a identificar quins són els reptes emergents a les dues comarques. Per poder desenvolupar projectes arrelats, projectes que donen resposta als territoris, necessitem identificar quins són aquests reptes de les nostres comarques. I avui és indagació col·lectiva i coneixença entre els projectes naixents i existents de les comarques. La Grimpada té l'objectiu d'oferir assessorament a projectes i iniciatives que treballen per deixar empremta dins l'economia cooperativa, social i solidària. Com aquella economia que posa les persones al centre i que desenvolupa l'activitat econòmica per satisfer unes necessitats i generar un impacte positiu. La formació celebrarà 3 sessions més a Ripoll. La finalitat és facilitar eines de transformació social, ecològica i econòmica als projectes que generin un impacte positiu a l'entorn.